Amb el Box S7C podràs disposar de tot el material d'embalatge que necessitis. A més, t'ajudem a fer els enviaments internacionals i nacionals de la teva empresa. Amb nosaltres podràs fer la logística i el transport del teu negoci d'una manera molt més fàcil. Disposem d'una gran varietat d'enviaments: hand carriers, urgents, agrupatges o efectes personals. Trobaràs al carrer Donís Puig, número 11, al Ramassà.